Bé, aquesta és una moció que portem 2 mesos treballant, també amb el col·lectiu de Criem Castellà i amb moltes aportacions de diferents mares, i porta per títol Moció per declarar Castellar del Vallès municipi amic de la lactància materna. La llegiré pràcticament al complet amb respecte al que s'ha redactat amb elles. Bé, la llet materna és el millor aliment per al nadó i afavoreix el vincle afectiu entre mare i infant. Tant l'Organització Mundial de la Salut, la OMS, com el Fons de les Nacions Unides per l'Infància, UNICEF, l'Acadèmia Americana de Pediatria i l'Associació Espanyola de Pediatria recomanen l'alletament matern exclusiu durant els 6 primers mesos de vida de l'infant. A partir d'aquest moment, i mantenint l'alletament matern fins als 2 anys d'edat o més, o bé fins que la mare i infant ho decideixin, serà necessari afegir gradualment nous aliments per tal de facilitar uns nivells de desenvolupament i de salut adequats. De fet, a més dels beneficis per al nadó, protecció enfront d'infeccions i al·lèrgies, reducció del risc de mort sobtada, etc., l'alletament matern també té avantatges per la mare. L'ajuda en la recuperació física després del part, redueix el risc de patir càncer de mama i d'ovari i també de tenir anèmia i osteoporosis, entre d'altres patologies, segons la guia de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, recomanacions per l'alimentació en la primera infància de la Generalitat de Catalunya. La lactància materna és una qüestió de salut, no només física, sinó també mental, com reconeixen institucions com l'Institut Europeu de Salut Mental Perinatal, Societat Mercè Espanyola Mares, Associació Espanyola de Psicologia Perinatal, etc. I com a qüestió de salut global ens implica a tots i totes, ja que protegint i fomentant la lactància materna aconseguim societats més sanes i saludables i reduïm la despesa en salut pública. El dret a la lactància materna s'ha de poder garantir arreu i, per suposat, al nostre municipi. Per aquesta raó, hem d'agafar el compromís de protegir, promocionar i donar suport a la criança i a la lactància materna. Cal subratllar la importància de sentir-se acompanyades en l'etapa de maternar i per aquest motiu hem de vetllar perquè a col·lectius com Criem Castellà o com al seu dia el grup de criança i suport a l'alletament de Teta Lluna i els que es puguin crear en un futur disposin d'espais on reunir-se per intercanviar experiències. Com a municipi ens toca facilitar-hi els espais i els recursos que necessitin. Per aquest motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Castellà proposem al ple de l'Ajuntament de Castellar del Vallès que es manifestem a favor de la lactància materna, proclamant i fomentant els drets de mares i infants, amb l'adopció dels següents acords. Primer acord, proclamar Castellar del Vallès municipi amic de la lactància materna, implicant que els diferents serveis, equipaments i espais públics del municipi sigui normal i acceptat donar el pit com no podria ser d'una altra manera. Cal que l'Ajuntament de Castellar ens sumem a la promoció de l'alletament matern habilitant espais. Tenim responsabilitat vers la criança. En punt segon, realitzar una campanya de sensibilització d'espais públics i privats, identificats amb un adhesiu que convidi a les mares que alleten a entrar i fer ús del seu espai si és necessari, oferint si cal una cadira, aigua i un espai on poder canviar el nadó en cas que sigui necessari. La mare i el nadó s'han de sentir acollits, crear espais i identificar aquests espais on són benvinguts. Segur que això augmentarà la taxa d'alletament matern. Tercer punt, promoure la creació de sales de lactància materna als centres de treball i empreses del municipi, editant una guia on s'expliqui com hauria de ser una sala de lactància i els beneficis. L'OMS ens aconsella que s'alleti fins als 6 mesos, però és veritat que el percentatge d'alletament matern amb els nadons a partir dels 4 mesos, que és quan les mares acostumen a incorporar-se a la feina, cau fins a la meitat, no arriba ni al 40%. El fet de poder continuar alletant amb alletament diferit, que vol dir que les mares s'extreuen la llet per crear els biberons que després donaran als seus fills, i poder fer-ho en els espais de treball o alletar directament els fills en l'espai de treball, segur que augmentarà el percentatge d'alletament matern. Per això la importància de conscienciar que en els centres de treball es creïn uns espais òptims com a sala d'alletament. Quart punt,
Vetllar perquè cap dona es senti discriminada pel fet de donar el pit al seu nadó o fill o filla més gran quan sigui i on sigui. I 5è punt, revisar les normatives municipals per a detectar-ne i corregir-ne qualsevol normativa que pugui dificultar el dret a lletar. I és que donar el pit en públic ha de ser vist com un acte normal i natural. S'han de trencar tabús. Les mares no s'haurien de sentir violentades per mirades. 6è punt. Col·laborar amb centres sanitaris i entitats del municipi com Criem Castellà per difondre la lactància materna, promocionar-la i donant suport a actes de difusió i sensibilització. L'alletament matern fa un bé a la salut pública a mares i fills i hi ha un benefici per la mare i pel nadó i pel sistema, perquè hi ha menys despeses. Per tant, el fet de que col·laborem amb els centres sanitaris i puguem fer una promoció ens portarà també a augmentar el percentatge d'alletament matern. 7è punt, cedir un espai fix municipal al col·lectiu Criem, en aquest cas, ara és Criem, però com hem dit, abans era Tota Lluna i més endavant pot ser que hi hagi més col·lectius, haurien de tenir un espai fix municipal on es puguin reunir per fer que el seu grup de suport a la criança i a la lactància puguin fer xerrades, puguin conscienciar, puguin formar-se i puguin maternar amb el suport que necessiten i amb l'escalfament que necessiten. I dotar d'una subvenció anual al mateix perquè puguin acompanyar les properes mares en la criança i en l'alletament matern. Punt número 8. Acordar en col·laboració amb el col·lectiu Criem i els centres d'atenció primària i de la nostra localitat dur a terme una campanya periòdica d'informació, suport i difusió sobre la lactància materna. I és que cal fer campanyes per ajudar a les mares perquè s'ha perdut la cultura de la popa i estem a la del biberó i la indústria farmacèutica té un gran poder. Però si amb les campanyes conscienciem a les mares que la millor manera d'alletar els seus fills és amb llet materna, segurament estarem fent una societat més sana i més feliç. Punt número 9. Instar el Ministeri de Drets Socials i del Govern de l'Estat que presenti un projecte de llei de modificació de Reial Decret pel qual s'aprovi el text refós de la llei de l'Estatut dels Treballadors amb l'objectiu d'ampliar el període del permís per maternitat a 6 mesos com a mínim. Si bé l'OMS recomana 6 mesos mínim de lactància, ens donen 4 de permís de maternitat. I ja hem comentat que el percentatge de mares que deixen d'alletar els seus fills amb llet materna a partir del 4è mes cau en picat. I traslladar el contingut d'aquesta moció al col·lectiu Criem Castellà, als ajuntaments propers, al CAP i als centres mèdics privats de Castellar del Vallès per donar-li difusió. Moltes gràcies.